Tot l'alumnat de segon d'ESO celebrem el Dia de la Música a Santa Cecília. Una de les activitats ha estat cantar conjuntament la cançó Mil ocells de Charango. Tot l'alumnat ha creat oracions que permeten transmetre el que ens fa sentir la música. En aquestes oracions reflexionem sobre el poder que té la música en l'ésser humà i com pot canviar emocionalment una persona. De les 100 oracions que ha creat l'alumnat de l'institut se n'han escollit 8 i han estat recitades pel professorat de l'institut. La imatge que acompanya l'oració ha estat creada amb intel·ligència artificial. S'ha introduït l'oració en el programa i la intel·ligència artificial ha creat el seu món. Aquest projecte interdisciplinar ha estat realitzat per les matèries de català i música. Escolto música si em vull transportar a un món d'alegria i felicitat. La música és un recurs poderós que em canvia l'estat d'ànim en segons. Els meus sentiments i pensaments s'intensifiquen quan m'agrada una cançó. Quan no tinc ningú, la música sempre m'acompanya. Quan estic amb persones que estimo, m'agrada compartir música, perquè la música connecta les ànimes. Igual que sense amor, sense música no es pot viure. M'encanta saber que cada dia, quan arribo a casa, la música m'espera. Sense la música el món és en blanc i negre, però quan sona, surt l'art de Sant Martí.